Hola a tots i a totes i benvingudes una vegada més a Quatre Ferros Forjats. Avui us portem la segona part de l'edat antiga, centrada a l'antic imperi romà. L'ocàs de l'imperi grec contrasta amb l'augment de l'imperi romà, un imperi força avançat que va néixer a la península itàlica de la unió de diferents aldees, sent les més importants l'etrusca, la llatina i la sabina, de les quals van néixer els primers reis, com foren Ròmul o Tarquini el Superb. Els anys passaren i el seu poder es va consolidar a la península i en la seva expansió cap al sud van començar a barallar-se amb els cartaginesos d'Amílcar i Aníbal, amb l'objectiu de controlar la mar Mediterrània. Aquest implacable domini en les batalles se fonamentava en una estricta jerarquia en la seva organització militar. Al soldat més bàsic l'anomenaven legionari. Per damunt d'ells estaven els decurions i per damunt d'aquells trobem els centurions, més amunt els tribuns i en darrera instància el Cèsar. Un cop superades les tres guerres púniques contra els cartaginesos, pogueren consolidar el comerç arreu de la mar Mediterrània. Tenien una societat fonamentada en la diferència de classes, els anomenats patricis i plebeus. Aquestes desigualtats portaren a un esclau anomenat Espartacus a alçar-se contra el poder establert al segle I abans de Crist. Malauradament, en tindre pocs recursos econòmics, no pogué assolir el seu objectiu d'alliberar esclaus. A la meitat del segle I abans de Crist aparegué en Juli Cèsar, un genial estratega qui, gràcies a la seva instrucció en l'art de la guerra i els escrits deixats pels grecs, assolí la conquesta de la Gàl·lia i d'Egipte. Per recordar les victòries al camp de batalla, els romans acostumaven a alçar els imponents arcs de triomf. Poc després arribà al poder August, qui va tindre un mandat molt constructiu. Fou sota el seu mandat quan es varen construir aqüeductes, carreteres i teatres arreu de tot el territori. Ell fou el que va instaurar l'imperi, el qual, a poc, es va escampar per Europa, Àsia i Àfrica. És l'època de la Pax Romana, on es va viure un període d'estabilitat caracteritzat per la seguretat, tant interior com exterior. Al sotmetiment que seguia les batalles en els diferents territoris se'ls coneixia com a romanització, on les noves lleis romanes s'imposaven als ocupats, al igual que les seues costums i llengua. Del llatí provenen la majoria de les llengües romàniques que es parlen a l'Europa actual, sent el valencià una d'elles. Al poble se'l tenia mig adormit, metafòricament parlant, clar, oferint-los menjar i esdeveniments d'entreteniment als teatres i amfiteatres. Aquesta estratègia política se l'anomenava panem et circenses. La corrupció, les traïcions, els tractes de favor i la prevaricació podriren tots els òrgans de govern. Els emperadors, en creure's divins, perdien el seny. Així fou com Neró va alçar un majestuós palau en un lloc públic molt prop del Fòrum Romà i, segons conten els clàssics, va fer foc a la ciutat per poder-la cremar des de la seva vila mentre composava cançons amb la lira. D'aquests anys data el Coliseu, un meravellós amfiteatre alçat per Vespasià i que encara resta dret al centre de Roma. En aquests llocs, els romans, situats segons la seva classe social, podien gaudir d'espectacles com les lluites de gladiadors o inclús les naumàquies, batalles navals després d'omplir d'aigua els amfiteatres. Mentrestant, a la perifèria de l'imperi continuaven les batalles en indrets tan allunyats com la d'Àsia, l'actual Romania, que va conquerir Trajà, un emperador d'origen hispànic. Aquesta fita la va immortalitzar en una meravellosa columna que encara podem trobar dreta al Fòrum Trajà de Roma. Vingueren anys on s'alçaven temples, on es gaudia de carreres de quadrigues als circs romans, on els poderosos es construïen residències dignes de déus, mentre el poble es moria de fam. Un dels darrers problemes interns als que s'enfrontà l'imperi romà fou el moviment monoteista conegut com a cristianisme. A la contornada de Roma podem trobar-hi les catacumbes, llocs soterrats on els cristians enterraven els seus morts a amagades dels poderosos per evitar-hi la seva crucifixió. El
malestar cada dia era major en els diferents territoris de l'imperi. I quan en un imperi deixa d'haver un control sobre els mandataris, aquest se corromp tant que els governants deixen de mirar el bé comú del seu poble per mirar el seu propi. I fou així com l'imperi va caure enderrocat l'any 476 després de Crist, donant així conclosa l'edat antiga. Esperem que vos hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues!